3, 4, amb el 1, 2, 3 i 1, 2, 3, 4, amb el 1, 2, 3 i 1, 2, 3, 4, amb el 1. És una desfilada. Oh, no! No de tant matí! Pelotó! Cançó! El treball del regiment no està pas tan malament. Desfilem formats per turons i prats. Amb propòsits militars. Amb propòsits militars. 1, 2, 3, 4, amb 1, 2, 3 i durant un buen batalló explorem cada racó i quan fem un pas ho deixem tot ras. A l'estil dels militars. A l'estil dels militars. Hola, què estàs fent? Xxxt, desfilant, podria fer jo? Sí, esclar, segueix-me i fes el que jo, però no parlis en fila, ho prohibeix l'ordenança. Pelotó, mitja volta! Cap a l'altre costat! Dona't el tom! Mitja volta!